L'educació és la ferramenta per garantir la igualtat d'oportunitats de les persones. Cap xiquet pot quedar-se sense escolaritzar per motius econòmics. La participació ciutadana ha de ser l'instrument per implicar els benicarlandos en el govern del poble. Apostem per la transparència i la participació. Si la ciutat són les persones, aquestes han de tenir tots els canals oberts per poder implicar-se en el govern de la mateixa.